decidit agafar les regnes de la meva vida. Llavors et vols matricular o no? Que la teòrica ja me l'havia tret per lliure. Sort que la pràctica és la part més divertida. Tranqui, passa res. Tens temps, vale. Els inicis mai són fàcils. Sort del meu àngel de la guarda. L'Àngel, el profe. Ei, tio, cantes molt bé. Si cantar millor que tu no és massa complicat, eh? Només es tracta d'entonar una mica. Seràs? Vigila! Estem vius? Ostres, si estàs tremolant. Va, vinga, tranquil·la. Ho feia per tranquil·litzar-me, no?